Més protestes. Un centenar de persones s'han reunit a la plaça d'Espanya de Palma per rebutjar la implantació de les antenes 5G. Una cita que s'ha repetit a diverses ciutats del món. Segons els manifestants, aquesta tecnologia és altament perjudicial per a la salut de les persones i asseguren que hi ha estudis que demostren que fins i tot és la causa de l'aparició del coronavirus, a més dels problemes cancerígens que sempre s'han relacionat amb les ones magnètiques. Demanen als governs que, abans de continuar permetent la implantació d'aquestes antenes, que al Manco facin estudis per demostrar si són dolentes per a la salut o no. Llevamos ya unas 500 firmas porque durante el periodo de confinamiento se ha montado la estructura de lo que va a ser una gran antena en lo que es el Mirador del Toro y claro, los vecinos no nos habíamos ni enterado. No dicen que no es la tecnología, dicen, pueden comprobar si es bueno para la salud, es compatible. Muchísimas ciudades como Roma que lo han prohibido porque se ha demostrado de forma científica que peligro hay, no solo se mueren los pajaritos. A una banda que hi ha antenes, sí que hi ha l'enfermedad aquesta pandèmia, i a altra banda, la frontera electromagnètica, diguéssim, pues no n'hi ha.